Martí, t'ho dèiem abans, les juntes de tractament de les presons de Lledoners, de Puig de les Basses i de Batràs han proposat per unanimitat concedir el tercer grau als nou presos independentistes. Ara la decisió haurà de ser validada pel Departament de Justícia i té 2 mesos per fer-ho. Si es confirma aquest nou règim penitenciari, els dirigents del procés hauran d'anar a dormir a la presó i podran passar els caps de setmana a casa. Els presos en tercer grau que hagin complert una quarta part de la condemna també tindran dret a 48 dies de permís a l'any amb la possibilitat d'agafar fins a 7 dies seguits. Consellera, amb quins arguments han concedit les juntes de tractament aquest tercer grau penitenciari? Bé, doncs en aquests moments jo no tinc coneixement exhaustiu del que han dit les juntes de tractament. En tot cas, jo poso l'accent en la unanimitat. Les juntes de tractament han tingut la possibilitat de valorar la trajectòria de cada un d'ells de forma individualitzada. Pensin vostès que en cada classificació o en qualsevol situació d'una presó, les juntes de tractament són aquelles persones que valoren la situació de cada persona privada de llibertat en funció del compromís personal de cada una d'elles amb els equips tècnics que avaluen i que valoren la conducta. Han de tenir en compte tota una sèrie de qüestions, la conducta, el seu compromís, què és el que estan disposats a fer. I, per tant, tot el que fan a dins de les presons són les juntes de tractament, a més de les persones que en els centres penitenciaris són les persones encarregades del tractament. I la llargada de la pena hi influeix, li dic perquè es dona el cas de penes de 9 anys, que sigui el cas dels Jordis, i de 13... no? És a dir, ho dic perquè hi ha penes una mica diferents en Forquilla. Sí, el que passa és que jo vull explicar una cosa que no és poca cosa. És a dir, el legislador, quan va fer la primera llei orgànica que hi va haver a l'Estat espanyol, és la Llei Orgànica General Penitenciària. La redacció d'aquesta llei és una redacció d'una llei molt pensada i meditada. I, per tant, cada un dels articles diu moltes coses i quina és la voluntat perseguida per la llei. Mirin, no l'han reformada, aquesta llei. És una llei molt consistent, que pensa amb les penes privatives de llibertat com una manera de preparar la persona cap a la llibertat. I, per tant, posen l'accent en la reinserció. Amb això, què estic dient? Doncs que la llei no preveu en la concessió del tercer grau, és a dir, una persona que se li concedeix el tercer grau, que és una manera de complir la sentència. Escolti'm, no és una excarceració, no és la llibertat, és una de les maneres que contempla la pròpia llei de compliment de la sentència. Doncs no posa cap condició. No diu que s'hagi d'haver complert la meitat de la condemna, no diu que s'hagi d'haver complert una quarta part de la condemna. És veritat que a l'hora de valorar es valora tot en conjunt, però la llei no distingeix. Per tant, l'accent no s'ha de posar en quina és la duració de la pena. L'accent s'ha de posar en tots aquells requisits i condicions que fan que les juntes de tractament i les persones especialistes que valoren de forma individual a cada persona privada de llibertat, doncs valorin si aquesta persona està o no preparada per començar a sortir, per tenir una activitat laboral o un tractament fora de la presó. I, per tant, és això el que s'ha de posar sobre la taula a l'hora de valorar la concessió o la classificació o la progressió de grau. És més, la Llei Orgànica General Penitenciària encara diu alguna cosa més. Diu, en el seu article 72.4, que ningú es pot mantenir en un grau quan és susceptible d'estar en un altre grau superior. És a dir, que la seva evolució diu que hauria d'estar en una altra situació. Per tant, això és molt important. Consellera, ara dèiem que vostès tenen 2 mesos per ratificar o no aquesta proposta que fa la Junta de Tractament. És a dir, esgotaran aquests 2 mesos o volen fer abans de l'estiu? Quin calendari s'han posat? No depèn de la... Jo sempre dic el mateix. Els treballadors del Departament de Justícia, les juntes de tractament, en aquest cas la secretaria, a través de qui ha de fer la classificació, que per això hi ha els especialistes, tenen un temps pertinent, tenen aquests 2 mesos com a màxim, que de forma habitual mai esgoten, per tal de valorar què han tingut en compte les diferents juntes dels diferents centres penitenciaris, dels 3 centres penitenciaris, a l'hora de valorar de forma unànim aquest tercer grau, per veure si hi ha alguna dissonància amb el que sempre ha fet la secretaria, amb allò que diu la llei i amb allò que diuen els tribunals en relació a determinades circumstàncies i perquè no hi hagi aquestes dissonàncies. A vostè li agradaria tenir-ho fet durant aquest mes de juliol?
A mi el que m'agradaria és que estiguin en llibertat, però no amb aquesta fórmula. És a dir, no estan en llibertat, estan complint una sentència. Ho he dit moltíssimes vegades, ho repetiré les vegades que calgui. És una, el tercer grau, el 100.2, són formes i maneres de complir, d'acord a la llei i el reglament penitenciari, una pena. A mi el que m'agradaria és que no estiguin a la presó. Sí. Per tant, ja li estic contestant. D'una altra manera, però li estic contestant. Per tant, hi posarà pressa? Jo crec que els treballadors públics doncs, tenen ganes de resoldre, com sempre tenen ganes de resoldre situacions d'aquestes, perquè saben lo important que és per una persona privada de llibertat doncs, accedir i, per tant, poder dur a terme doncs, de forma progressiva aquelles situacions que els apropen a la sortida, que els apropen a la llibertat, que fan que el règim penitenciari doncs, sigui diferent, que no sigui intramurs, sinó extramurs, i, per tant, això... tots els funcionaris públics d'aquest país, del Departament de Justícia, són molt conscients de la importància que té la possibilitat doncs, de fer coses diferents que a fora i no dins. El 95% de les propostes que arriben de les juntes de tractament són acceptades. Entenem que aquesta proposta també ho serà o formarà part del 5% que no ho són? Bé, jo crec que com que treballem molt bé i treballen molt bé, doncs segurament no hi ha d'haver cap problema. En tot cas, no és la consellera la que diu com s'han de fer les coses, sinó que ens avalen una llarga experiència d'anys i panys de competència en matèria penitenciària, 35 anys, que poca broma, en el que, com diu molt bé vostè, doncs les juntes de tractament difícilment o en molt poques ocasions la secretaria els hi ha canviat la els hi ha esmenat la decisió. És més, ja li dic alguna cosa més, doncs la majoria de les resolucions, no la majoria, només un 7,2%, els jutges de vigilància penitenciària i les audiències acaben revocant les decisions de la secretaria. I vostè ja van als recursos, no? Sí, sí, jo doncs ja m'avanço. És a dir, consellera. Si sempre ho hem fet així i és així que ens han avalat els tribunals, vol dir que tot allò que nosaltres fem, i quan dic nosaltres dic el Departament de Justícia, els treballadors públics, vol dir doncs, que devem fer les coses força bé. Doncs anem a aquests recursos perquè podem veure què ha passat i fer hipòtesi sobre el que pot passar. La Fiscalia fins ara s'ha oposat sempre a l'aplicació d'aquest 100.2, a través del qual els presos i les preses han sortit a treballar o a fer voluntariats. Per tant, vostè dona per fet que la Fiscalia recorrerà també aquest tercer grau? Bé, si analitzem el que ha fet fins ara, doncs, doncs és probable i previsible. Val, doncs hi ha una diferència amb aquest tercer grau, que és que fins ara, com vostè deia, això s'ha dirimit en els jutges de vigilància penitenciària o haguessin anat a les audiències, però quan es tracta d'un grau penitenciari, l'última paraula la té el Tribunal Sentenciador, que en aquest cas és el Tribunal Suprem. Si aquests recursos arriben al Tribunal Suprem, aquest tercer grau quedarà tombat? Bé, jo faig una prèvia que també és interessant que tots plegats, ho dic perquè quan ens exigeixen la llei i el reglament i complir la llei, doncs és això el que fem nosaltres, 35 anys d'experiència, pràcticament majoritàriament totes les resolucions confirmades, només un 7,2% són revocades. I doncs jo he d'entendre que sota aquesta premissa i sota la premissa de la Llei Orgànica General Penitenciària, el que també de forma reiterada les sentències de les audiències i, per tant, només arriba al Tribunal Suprem, excepcionalment algunes qüestions per unificar doctrina, en aquest cas l'excepcionalitat de que hi arribi, perquè és el Tribunal Sentenciador, una altra anomalia, que és una modificació de la llei, que es va fer fa uns anys perquè es creia que els altres tribunals que no havien sentenciat no tenien prou criteri per resoldre, i això és una anomalia que algun dia ho podem discutir, si ha de ser el Tribunal Sentenciador que està contaminat perquè els ha jutjat, perquè els ha sentenciat, per mi és una contaminació claríssima, i que, per tant, l'execució de la pena és un estadi diferent, de cada una de les persones que ha de, doncs, ha de fer tot un recorregut perquè la llei ho marque. Per tant, és una anomalia. La meva reclamació, i per tant el que reitero i que diré i que per tant exigeixo, és que el tribunal faci abstracció de les persones, que no pensi doncs, amb el vicepresident, amb els consellers, la consellera, amb la presidenta del Parlament, amb els líders de les entitats doncs, Òmnium i ANC, i que pensi amb els criteris que han de doncs, regir
per valorar la situació. Què jo li deia? La duració de la pena no és determinant. Què ha de ser determinant? Doncs l'actitud de la persona, el seu compromís amb les juntes de tractament i, per tant, la seva voluntat. Aquesta fase prèvia de 100.2 i avaluar el que han fet cadascú i cadascuna d'elles, i, per tant, és això el que s'ha de valorar amb l'execució. I, per tant, si estan preparats dins del paraigües aquest de la progressió i, per tant, del compliment de la pena i els requisits que s'exigeixen. És això el que el Tribunal Suprem ha de fer. I no ho farà? Espero que sí. Desitjo i espero que sí, perquè si no seria l'enèsima vegada que es posa en risc el propi estat de dret i, efectivament, algú reclamava ahir que la llei ha de ser igual per a tothom. Efectivament, que la llei sigui igual per a tothom. Per tant, l'exigència màxima, que s'actuï per raons de dret i no per raons d'estat, que s'actuï pensant en cadascuna de les persones que són meritòries d'aquesta situació, tenint en compte qui són, què fan, com actuen, de quina manera relacionen, no amb aquella sentència que els han imposat i la valoració que ha fet el tribunal, que ja hem vist que és una valoració negativa, que per això els ha condemnat, i que per enèsima vegada jo reclamo que l'estat de dret imperi, que les raons del dret siguin permanents i presents a l'hora de valorar la situació. Consellera, els presos de tercer grau poden complir condemna a una presó ordinària, seria el cas, seria aquest punt de partida, però també en un centre penitenciari de règim obert o fins i tot en pisos. Es contempla algun trasllat d'aquestes persones o en principi el tercer grau el faran allà on... No hauria de ser, perquè nosaltres de forma ordinària hi ha gent que es trasllada als centres oberts, hi ha gent que continua sortint amb tercer grau des dels centres penitenciaris de compliment, perquè el nostre sistema és un sistema que no vol que la gent no es vegi o que no es barregi, perquè és un element també de la pròpia rehabilitació, reinserció, no per la persona que surt amb tercer grau, sinó pels altres interns que veuen que pots avançar. Per tant, es podria produir aquest fet? Es podria produir, però anirà en funció del que creguin oportú les juntes de tractament, el sistema de classificació, etc. Consellera, estan inhabilitats per exercir càrrecs públics, però per fer política? Li dic perquè tot apunta que anem a una campanya electoral i totes aquestes 9 persones, si no estan en política activa, són activistes polítics. Bé, doncs la sentència no els priva dels seus drets fonamentals, la sentència només el de la llibertat, i per tant els han condemnat, i per tant vol dir que no poden fer el que els doni la gana, és a dir, han d'estar en un centre penitenciari, a disposició d'un centre penitenciari, però tenen els seus drets i llibertats intactes des del punt de vista ideològic, de defensa de les seves idees polítiques i, evidentment, tenen capacitat i llibertat d'expressar les seves opinions polítiques. Això vol dir participar en mítings polítics, si hi ha una campanya electoral? Bé, és una decisió que hauran de prendre ells en el seu moment i que, per tant, hauran de valorar en cada moment i ells han de complir uns objectius, com ara en el 100.2, no? Tots aquells compromisos, li deia abans, es valora el compromís adoptat amb la Junta de Tractament i, per tant, amb els serveis de reinserció de les presons, el seu compromís de sortir a treballar, de complir amb aquests requisits. Per tant, però ells no estan privats del seu dret a expressar-se políticament de forma lliure. I jo llavors posaria l'exemple que tothom faci abstracció de qui són ells i que pensi en qualsevol persona privada de llibertat que decidís expressar políticament el que pensa. Però Oriol Junqueras és el president d'Esquerra Republicana. Efectivament. En tercer grau podrà exercir en ple dret i en plena llibertat com a president d'Esquerra Republicana, amb tot el que això implica? Ell no ha estat privat mai de poder exercir aquesta funció de president amb les limitacions que comporta la situació de privació de llibertat, per descomptat. Per tant, ara, menys. I ara menys. Per què? Doncs perquè té més capacitat de poder-ho fer. Podrà tenir més capacitat de poder-ho fer. Ara, dit això, que tothom entengui que els drets, i també els drets polítics són molt importants en una societat democràtica. Per tant, és evident que a cap d'ells se'ls ha privat d'aquests drets i que els poden exercir. Ells hauran de saber amb quina dimensió i amb quina extensió els volen exercir. I hi ha alguns dels drets que no tenen, poder-se presentar en una llista electoral,
poder-se, doncs, ser, en fi, això no pot, i no poden ser, doncs, ni diputats, no podran ser segurament ni consellers, mentre duri la situació d'inhabilitació. Per posar-li l'exemple d'algú d'un altre espai polític, ho dic perquè en el cas de Jordi Sánchez, ell va ser molt crític amb la Junta de Tractament en el seu moment, que no el va anar a deixar anar a treballar per la Crida, no? Justament dient que era una ocupació política. Si ara això passés ara, en tercer grau, això sí que podria ser? Bé, jo no valoro perquè les juntes de tractament decideixen en funció del compromís de cada un d'ells expressat a les juntes de tractament si allò és un itinerari que s'ajusta o no s'ajusta. No és la consellera la que té o valora. La meva opinió personal en aquesta qüestió no té cap afectació. I, per tant, no és... El senyor Sánchez va ser crític, però jo el que diria és que les juntes de tractament treballen des del punt de vista tècnic i, per tant, valoren el compromís de cada un d'ells, el compromís adoptat, és a dir, en les juntes de tractament, amb els serveis de tractament, i valoren si allò encaixa o no encaixa amb el compromís de cada un d'ells. Per tant, el que va fer la Junta suposo que és valorar aquesta qüestió. Consellera... I la prova és que, bé, no hi ha hagut cap recurs contra les decisions de les juntes de tractament. No es va recórrer el segon grau i no s'ha recorregut cap de les decisions. El que hi ha hagut és crítica política. Ja quan es van concedir aquests articles 100.2, va haver-hi partits de l'oposició que van parlar de tracte de favor als presos. Les crítiques s'han tornat a repetir. Ciutadans els acusa d'ingerència política i, de fet, han demanat la seva compareixença al Parlament. Hi anirà? Jo sempre comparec al Parlament, només faltaria. Tinc un profund respecte per totes les institucions del país i, per tant, la consellera ha d'estar sempre subjecta a l'anàlisi de les seves accions i, per tant, jo de bon grat compareixeré al Parlament, donaré totes les explicacions i, per tant, efectivament, escolti'm, tot transparent i net. Escolti, miri, nosaltres ho expliquem absolutament tot. Ho expliquem, diem què hem fet, per què ho hem fet i, òbviament, perquè aquesta és la nostra funció principal. Sentia ahir algú que em criticava pel fet que s'hagués explicat de forma... Doncs, escolti'm, som transparents, no hi ha res a amagar, es fa tot d'acord a la llei i nosaltres no fem una altra cosa que aplicar la llei. Consellera, el confinament va fer que durant 11 setmanes els jutjats només atenguessin els casos urgents, de manera que 75.000 judicis no es van fer i milers de resolucions estan pendents. El dia abans que reprengués l'activitat, els representants de la judicatura feien un crit d'alerta. Insistir en la necessitat de la construcció de l'edifici de l'Audiència de Barcelona que està previst en el solar que tenemos enfrente. Si no hay un plan de refuerzo, la situación sería dramática en el ámbito social. Pensemos que en el ámbito social la generalidad de los juzgados estaban señalando en el 2021 ya. També ha d'haver-hi algun sistema perquè els funcionaris puguin treballar en forma remota, perquè no sabem què passarà durant la tardor. Hi haurà aquesta opció, hi haurà un reforç de la plantilla, començaran les obres de l'edifici de l'Audiència de Barcelona. Ahir sentia que hi ha un jutjat de Gavà que ho ha hagut de suspendre tot perquè no els hi va l'aire condicionat i no podien treballar a més de 30 graus. Bé, jo faig una prèvia. El col·lapse de l'administració de justícia o els retards en l'administració de justícia, si se'm permet, va de sèrie, és a dir, no és d'ara. No podem imputar a la pandèmia, al Covid-19, que hi hagi retards en l'administració de justícia. Per tant, la primera afirmació que faig amb contundència. Mitjans materials, l'administració catalana des de fa molts anys ha fet una aposta per la digitalització. Una aposta important per l'expedient digital, per dotar a tots els jutges, jutgesses, lletrats de l'administració, fiscalia, de mitjans telemàtics i, per tant, d'ordinadors, de portàtils, de sistemes de treball remot. O sigui, nosaltres ja fa temps que dotem de tots aquests mitjans i ara ja ve la segona tanda, que són aquells funcionaris que, per les seves funcions específiques, poden tenir, doncs, són els tramitadors dels expedients. I això ja és una possibilitat. Com és una possibilitat que es puguin fer judicis per videoconferència o declaracions per videoconferència? Nosaltres el que sempre diem és que hem d'utilitzar els recursos públics perquè són finits, perquè no són il·limitats. No tenim un gran sac en el que la consellera va traient i no s'acaba mai. Són limitats i, per tant, hem de prioritzar. I prioritzar què vol dir? Doncs que hem d'utilitzar aquells recursos que tenim i no més. I els hem d'utilitzar eficientment.
Es pot senyalar judicis de dilluns a divendres i no cal que, per exemple, vulguem senyalar judicis a les tardes, perquè això representa triplicar la despesa pública amb criteris sense haver avaluat si hem cobert totes les possibilitats que tenim, per exemple, durant el matí. Perquè, clar, disponibilitat a la tarda vol dir que hem de tenir una negociació amb els sindicats per tal, doncs, de canviar horaris, etc. Per tant, aquesta seria una altra. L'altra situació és que segurament no tot ha d'abocar els jutjats. Nosaltres hem pres mesures molt importants de caràcter organitzatiu, de caràcter normatiu i de caràcter d'ampliar el número de llicències perquè hi hagi moltes de les actuacions que s'estan fent a través o via telemàtica. I, per tant, això vol dir dotació de mitjans. Mesures normatives, tot un paquet de mesures normatives en les que no depèn de la Generalitat de Catalunya o del Parlament de Catalunya modificacions legals. Les hem traslladat al Ministeri de Justícia i les hem traslladat als grups parlamentaris a Madrid, a tots els grups parlamentaris, perquè assumeixin aquestes mesures. Però, escolti, consellera, aquí li estan demanant aire condicionat, obres, ordinadors i plantilla. Ho dic perquè aquests 75.000 judicis com els aixugaran? Escolti'm una cosa, nosaltres això ho tenim molt testat. Si cal dotar amb excés de plantilla, o a la millor el que s'ha de fer és reordenar determinades maneres de funcionar i de treballar. Hem de ser més eficaços i més eficients. El conseller Mundó va intentar fer un pla de millora en els jutjats, analitzar per què un jutjat és molt eficient i per què el jutjat del costat no ho és gens. O un jutjat va al dia i un altre jutjat va amb molt retard. Doncs això se'ns va suspendre pel Consell General del Poder Judicial perquè deien que volíem fiscalitzar l'actuació dels jutges. No, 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 no. Escolti, nosaltres volem saber on perdem eficiència. Perquè si analitzem la despesa pública en matèria d'administració de justícia que ha fet la Generalitat durant tot aquest temps, durant aquests anys que tenim les competències, que tenim les competències de ser l'administració de l'administració, que és, com alguns diuen malament, l'administració prestatària. No, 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 escolti, nosaltres el que fem és dotar de mitjans que facin el servei públic, doncs un servei públic de qualitat. I això què vol dir? Els edificis públics, vol dir els mitjans materials a disposició dels funcionaris públics, jutges i jutges lletrats i fiscals, i vol dir també que tothom faci la seva feina de forma eficaç i eficient. Això s'ha d'analitzar, perquè no podem continuar construint més edificis. No es pot continuar parlant de més dotació de personal si resulta que, si analitzem els percentatges d'increment de demandes o de peticions, és a dir, d'assumptes que entren als jutjats, i analitzem 10 anys, per exemple, veiem que el més jutjats, més personal, no ens fa més eficients. Consellera, farem un dia només això. Perquè hi ha molts elements que s'han d'analitzar. Consellera, després, vostè em preguntava, i acabo, em preguntava en relació a les disfuncions que es poden produir en relació, en aquest cas, a la ventilació, a la refrigeració. Bé, doncs la pandèmia ens ha afectat. Vam haver de suspendre totes les obres que estaven en marxa per tal d'adaptar, per millorar aquestes situacions, i hem arribat tard. És evident que hem començat l'obra pública molt més tard. La pandèmia ens ha afectat en tots els sentits. Consellera, ens n'ocuparem un dia només això. Ho hem de deixar aquí, però no me'n puc estar. El tractament, el trencament que s'acaba de produir en el seu soci de govern, com afectarà el govern? Un govern on ara hi haurà 3 partits en lloc de 2. Perquè hi haurà consellers que segurament seran del PDeCAT i consellers que el 25 de juliol se n'aniran amb el nou partit que ha posat sobre la taula Carles Puigdemont. Hi haurà un govern de 3 partits a partir d'ara? Bé, jo crec que el govern ho hem demostrat amb la situació de pandèmia, la capacitat que hem tingut de reaccionar. És un govern que ha tingut que reaccionar, no únicament amb la pandèmia, que ha tingut que reaccionar a moltes situacions molt diferents, amb una situació d'anormalitat política absoluta, amb presos i preses polítiques. Hem sigut capaços d'entomar en cada moment la situació. Jo crec que serem tan capaços com hem sigut fins ara d'actuar amb l'interès general i pensant en la ciutadania. I, òbviament, cadascú a casa seva se sap el seu i espero que tothom sàpigui gestionar adequadament la seva situació.